abans que res, per molts anys. Moltes gràcies. És que avui és el seu sant. Escolta, sí, molt bé, i m'has felicitat. Sí, però en català no es diu felicitats. Home, no. Sí, es pot dir, però la forma genuïna és per molts anys. I això per què? Sí, perquè com que és una cosa que tu celebres cada any, això, llavors jo et desitjo per molts anys. Veus? Molt bé. Doncs mira, avui, sense voler, ja hem fet classe. Sí, D'acord. Escolta, quina era la resposta del Trinigomarius de la setmana passada? en aquesta ningú ens ha dit que l'hagués tret. Sí, és estrany. Clar, com que ha estat una setmana així una miqueta atípica. Sí, perquè divendres era festa. Exacte. Doncs la resposta era... Escala. Escala? Sí, ascendeix muntanyes. Clar. Escala. Exacte. I l'estri que serveix per ascendir o pujar. És una escala. I aleshores el dibuix o mapa que es fa a proporció És un dibuix fet a escala. molt bé. Molt bé. Doncs vinga, ara hauríem de passar al de la setmana vinent. Sí, que això ja s'està acabant, I tant. Doncs vinga, què serà? Mira, ara en diré un que em sembla que els de segon ja el saben, Sí, per què? perquè es va fer l'any passat. Es va fer l'any passat. El va ser tu. És veritat, sí, podria ser, no sé, jo no me'n recordo de tots. No, tu no te'n recordes de res. Fes el favor, Ah, Vinga. I què diu? doncs aquest diu bàsic, Bàsic? sí, per obrir portes, Bàsic per obrir. portes, Això, per obrir portes. i penjar Penjar. quadres. A veure, o sigui que aquest És bàsic. Ai, que m'he quedat sense veu. Mira, torna. Bàsic Sí, per obrir per obrir. portes i penjar quadres. D'acord? Sí, i quantes lletres té? 4. Molt bé, de 4 lletres. Doncs vinga, us deixem amb aquest Nou Trinigo Mario!